Bueno, hi ha un altre curt que és una qüestió d'etiqueta aquest any i el División Azul, que es va presentar l'any passat i aquest any ha tornat a aparèixer perquè va guanyar. I bueno, és molt curiós, de cop un any, un festival tenir 3 curts. Llàstima que no puc estar als passes, però avui estic i d'alguna manera em venia de gust compartir el 40 aniversari de Filmets amb vosaltres. Vam fer aquest curt de División Azul fa anys ja. Fa temps ja. Va passar pel festival, per Filmets. Em sembla que el 2010 el vam rodar. Potser sí. Jo diria que el 2010, però sí. va trigar molt a muntar-lo el Sergi i es va estrenar... Va estrenar fa un any, no? Filmets. Sembla que sí. Fa un any només? O fa 2. Fa 2 anys. Però bueno, lo bueno se hace esperar i el curt està encara voltant i ha agradat molt. Vaig sentir la inauguració que a Itàlia... Sí, es veu que a Itàlia el volen posar, ens han dit, als cinemes abans d'alguna pel·lícula, imagino. Imagina't. És un curt molt boig i bé, el vam disfrutar i patir a parts iguals. Va ser un rodatge molt de cinema, no? Dur, però sabíem que quan treballes en aquestes situacions, condicions, el resultat havia de ser molt potent. A més, treballar amb ell, també que ens coneixem molt, va ser un al·licient, no? I hi havia més d'una dificultats. Rodàvem en un bosc penjat amb uns arnesos allà a 10 metres i bé, i a més combinar aquesta cosa de gènere també amb la comèdia va estar molt bé. Sí, treballar també amb armes, amb efectes i de fet vam estar 3 dies allò a una casa de colònies, va ser com uns minicampaments. Més de 3 dies. Sí, bueno, va ser uns minicampaments i treballar enmig d'aquell bosc preciós va ser guapo, va ser molt guapo. Sí, a mi m'encanta veure'l en pantalla gran en un cinema perquè la gent respon molt bé i la gent es riu. I de fet és que, bueno, el que us deia el Marc, a mi treballar amb el Marc és un regal i va ser molt divertit. A mi m'agradaria veure'l en públic, amb molta gent, no? A veure quina reacció, perquè l'he vist en algun passe o en algun festival petit, però a mi m'agradaria veure quina reacció té, no sé, un cinema de 2.000 persones, no? Sí, perquè és curiós, no? Fins que no... Tu fas el rodatge, però fins que no ho veus amb la gent no tens ni idea de què has fet, no? Però bé, ha participat en més de 130 festivals, 20 i pico 30 premis ja, molt bé. Ara la pel·lícula, el llarg, ja li he dit moltes vegades, la sèrie. Amb l'Agustí i a mi em sembla que avui dia mantenir 40 edicions del que sigui és una heroïcitat i que s'ha de fer d'aquesta manera, no? Posant-hi tot el temps del món i el cor, perquè si no ho fem nosaltres, des de dalt, tot això del cinema i el teatre i la cultura, de fet això és un teatre, no? Doncs queda molt, està deixat de la mà de Déu, no? I els petits herois déus són gent així, no? Que fa que aguantin les coses i afortunadament tenim aquesta sort, però fer pedrera també, que vingui, jo crec que és important que els nens, sobretot els nens, no els joves, sinó els nens des de ben petits també tinguin aquest contacte. He vist molta canalla, m'ha agradat molt veure aquella gent. S'hauria de potenciar més tot això. A Berna s'està fent també un festival molt interessant de cinema per nens, no? On el jurat també són nens, no? Que això m'agrada molt. Sí, perquè si no, la cosa no... Aquest matí hem tingut una sessió de cinema per famílies i eren curts dirigits únicament per nens i han vingut tot el cinema ple, aquest i l'altre també ple. Així que continuem. Que pugin amb el cinema al cos, que pugin amb el cinema, que bé. Moltes gràcies. Felicitats. Gràcies.